de la fama. Creieu-me! Us juro! Noia morta, camina! Faré el que havia d'haver fet fa molt temps. Fer feliç la mama. M'autoexpulso d'aquell lloc. Oh, per què? Estimats pares, estic molt bé. Penso en vosaltres en tot moment. Si us pregunteu què vull fer, em sembla que la resposta és evident. Jo vull ser famós. Vull viure a prop del sol. Feu les maletes, sóc el guanyador. Tot per demostrar que mi lliure tinc. Sé que me'n sortiré, perquè vull ser famós. Na, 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 na. Un drama total. Acció. La Gwen, el perdó i l'oblit. Hola, col·legues! Soc en Jeff. I jo, la Bridget. M'alegro que ens acompanyeu en aquest altre episodi supersucós del plató, on traurem els draps bruts d'un drama total acció. Ostres, hi ha molt d'amor pel món, Jeff? I tant, Bridge. Tant de bo poguéssim parlar només de l'amor avui, però... sempre hi ha una mica d'odi, també. I potser en tindrem una dosi al programa d'avui, perquè tenim la Gwen aquí i el DJ! També tenim els nostres amics de la primera temporada que s'han apuntat a la secció dels VIPs. Saludem la Kate i la Sadie! En Cody, en Noah, l'Ezekiel, l'Iva, la Courtney i en Tyler! I avui també ens acompanyen en Trent i Lizzie. Hola, Trent! Estem tan contentes que hagis vingut! He guanyat el pols i li havia de dir jo! Què dius? No mola gens, això! No! Hi ha hagut 3 expulsions bastant sorprenents des del dia que ens vam veure. Vols comentar alguna coseta, Courtney? El meu advocat m'ha aconsellat que no digui res ara. Vaja! Doncs han tornat a eliminar Lizzie, àlies Scopi, àlies Explosiu, però com que ella ja s'hi ha assegut, no ocuparà el seient dels convidats avui. I han passat coses bastant fortes al concurs. La pel·li de la presó, el drama de l'hospital, el plató encantat. La pel·li de desastres i la de guerra. Ostres! Suposo que us va el terror i la destrucció. Jo m'hauria cagat. Us he de dir que gairebé m'alegro que m'expulsessin del show. No hauria sobreviscut al menjar de la presó. Jo tinc l'estómac d'acer. No em diguis que hauries volgut ser el lloc de l'Owen. La mandíbula trencada. Au! Au, és veritat. Però ens esperen molts més moments de dolor bestial. Veureu coses fortíssimes. Ha arribat l'hora de... Això deixarà marca. Pots deixar aquí al plató, sola de cop i volta en directe. M'he vist els cabells pel monitor. Bridge tenia 7 flocs mal posats. Semblava que no sabés què és un assecador i... De fet, som molt amics, ell i jo. Vols dir més amics que amb la teva nòvia? Ei, nois! Aquest muntatge de les patacades és molt bo. Oh, sí, i tant, Trent. Heu vist com queia com un sac de patates, l'Owen? Oh, mireu! Oh, quin cop que rep la pobra mandíbula d'aquest noi. És boníssim! Jo diria que la cama no hauria d'estar posada així. Però el meu preferit. Mireu com es desmaia en DJ. Això sí que és una cara de pànic, col·legues. He set una
Connectem amb en DJ i així veiem com està. Se'n menjaran viva aquí fora, DJ. M'arrencaran la pell a tiretes. Et diria que no pateixis, però mira, no ho diré. La meva mare és aquí avui i vaig prometre que no tornaria a dir mentides. O sigui que sí, probablement pringaràs. Hola, mama! Ens estan filmant? Ei, hola, sóc la Gwen i sóc una bona persona. Abans de fer sortir el primer convidat, repassarem el seu pas pel concurs. Un retoc? T'has passat 6 hores a maquillatge i jo només 10 minuts. Em brillava el nas. M'hi he posat una mica de pólvores. Oh! Feu el favor de portar-me un home de veritat. Al principi en DJ era un concursant dur aquesta temporada. Amb un corto. Oh, sí, això és un home de veritat, Bridge. Però quan el xef el va agafar per banda en secret i van pactar que es partirien el quilo si guanyaven... Se li va complicar la vida al nostre home. Afortunadament pels seus companys, en DJ li passava la mà per la cara al xef a la cuina. Però al final la consciència no el deixava viure. I això el va abocar a una sortida dramàtica. El pròxim convidat no menja qualsevol cosa. Sap fer gimnàstica rítmica i un dia es pensava que s'havia intoxicat amb el salami. Benvingut, DJ! Ei, hola, com anem? Què tal, DJ? Com et sents després de tot el que ha passat? Quines preguntes de fer! Ostres, el tio ha perdut $1 milió. Ei, però tinc la meva integritat, que té més valor. Oh, au, va, home! Això que dius és mentida. Oi, col·legues? Aplaudim quan hi estem d'acord o en desacord? Moltes gràcies, estimat friki. Sort que algú toca de peus a terra. Els altres sou uns farsants. I sabeu què els hi fem, els mentiders? Exacte! És veritat o enclusa! Mama? Jeff, és veritat, tu martell! On és el martell? Els productors han pensat que amb una enclusa seria més dramàtic. Més drama total! Em caurà a sobre si dic una mentida? Sí, per tant, DJ, primera pregunta. Ei, no em sembla bé, això. Doncs ja en som dos. Ja he dit que no en dic de mentides. DJ, no diries que la manera d'aprofitar-te dels teus companys ha sigut totalment reprobable i completament imperdonable? Jo no volia fer mal a ningú, però el xef em va ficar la por al cos. Això és absurd! No podríem passar unes imatges, per exemple? Cap problema! Ensenyem unes imatges mai vistes de les trampes que va fer en DJ entre vestidors. Mentre tots feien pudor de pipí can a l'agost, tu anaves amb roba neta. Oh, gràcies, xef. El xef et donava suplements vitamínics i productes làctics saludables, mentre els altres havien de menjar autèntiques porqueries. A tu et feien massatges terapèutics, t'enviaven paquets de casa i llaminadures, i mai vas tenir cap mena de remordiment. Si m'agrada guanyar, cony, esclar. Faré el que calgui per continuar acumulant victòries. Si tinc remordiments, faig cara de tenir remordiments. Ei, no hi ha dret! No podeu ensenyar tot el que va passar? No podeu... Nosaltres dirigim el programa, tio. La tele funciona així, o sigui que no pot ser. Els cabells! Ei, passeu tot aquest tros! Ei, he dit que d'acord! Maquillatge, necessito uns retocs urgents. Ho haig de dir, això, xef? D'acord, d'acord. Si m'agrada guanyar... Cony, esclar. Xef, segur que haig de dir cony? No ho acabo de... Vinga, serà divertit. I els hi encantarà als nostres productors. Només una vegada? Perdona, vols que em caigui un enclús al cap per fer contents els teus productors? Escolta, DJ, quin és el concursant que odies més? Menteix, menteix! Ei, sabeu què tenim, col·legues? Una pregunta genial a través de la webcam d'un dels seguidors fidels d'en DJ. D'acord, tia pesada. Donem pas a en Gordon de Londres. Hey, nice! Hola, xaval, què fem? Soc de Londres, Ontario, i vull ser xef. Estic fent els entrepans d'en DJ, però em falta algun puto ingredient i vull que em diguin quin collons d'ingredient és! Em sembla que en Gordon té molt mal geni.
Tens alguna resposta per ell? Hi ha un ingredient secret? Ens agradaria saber-ho. Bridget, aquesta pregunta és difícil perquè no em baso en cap recepta. No n'hi ha cap. Ai! Ah! Pebre vermell, d'acord. 2 pessics de pebre vermell i un garès a la maionesa. Anima els entrepans. Fantàstic! Ah, no, de cap manera. Em porta l'entrenador personal d'en Chris i em matarà si se m'acut acostar-me als carbohidrats. Segur que no en vols un, Jeff? També vaig al dermatòleg d'en Justin i diu que la maionesa és fatal pels poros. T'hauries de relaxar. I la maionesa light és igual de dolenta. Si em vols creure, no n'hauries de menjar d'entrepans d'aquests. Ja saps què diuen. Un moment a la boca i per sempre més foca. Oh, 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 oh. Menja! Menja! Potser farem una pausa. Voleu un entrepà? Richard! No vull cap vent! Ja està! T'ha agradat? Que fort! Això és increïble! Oh, carbohidrats! Veniu amb el pap! Maquillatge? Em sembla que en Jeff s'ha de repassar una mica els llavis i ha arribat l'hora de conèixer la nostra segona convidada, però primer mireu això! L'audiència adorava la nostra segona convidada al principi. Fins que la cosa es va complicat. Tal com passa quan competeixes contra o quan t'alies amb el teu nòvio. Què vol dir, això? Llegeix-te el guió, Jeff. I la Gwen va trencar amb en Tren, però el drama no es va acabar pas aquí. La Gwen es va veure obligada a compensar l'equip contrari i va vendre en Tren per salvar-se a ella. I van expulsar en Tren. Amb un nòvio menys i uns quants amics menys, al cap de poc, la Gwen li va anar al darrere. M'havia d'haver posat la samarreta de l'equip d'en Trent. La nostra pròxima convidada és claustrofòbica, té 2 llangardaixos i una vegada es va veure un ponx de la comuna. I a més va passar del nòvio davant de tothom per la tele. La Gwen! No sortiria ni per tot el pintaungles negre del món. Traïdora! Visca l'equip del tren! Hola a tothom. Ostres, Gwen! Deu ser dur haver-te de veure així. Duríssim. Fem-ho més dur! Veuràs l'última entrevista que li van fer a en Trent després de dir-li que l'havies traït. Al principi només ens va fer llàstima en Tren, però ara l'estimem. Fundarem el club de fans. O potser hauria de ser un club anti-Gwen. Un club de la tieta Gwen? Hola, tieta Gwen! Vols dir la Gwen? L'odiem! Molt bé, Katie, Sadie. Li voleu dir alguna cosa més a la convidada Gwen? Em toca a mi, acaparadora! Estan ocupades. Va, Gwen, explica'ns per què vas vendre un noi tan maco. No podem parlar d'una altra cosa? Ens encantaria. La veritat és que ja vaig tenir un empatx de tren, bla, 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 a l'últim episodi. Perfecte. Per què no expliqueu què passa darrere les càmeres? En Chris i el segon càmera s'han ficat en una guerra de bromes brutal. Sí, que guai! Però això no farà pas pujar l'audiència. Veure com t'humilies pel que has fet, sí. O sigui que comença a cantar. Em pensava que érem amics. Ara he canviat de feina i és molt millor que haver-te de barallar amb els contrincants en un concurs. Ho dius de veritat, això? Creus que les audiències són més importants que les relacions? Estàs de broma, nena? Esclar que no. Les relacions són sempre genials. Per l'audiència. Una mica d'amor és la segona cosa que fa pujar l'audiència, després de les separacions. I per això començarà a parlar ja la nostra Gwen. Compta'm el que dius, Gwen. Ei, no l'avisis, que perd la gràcia. Aquesta cosa em caurà al cap. Només si dius mentides, però creu-me, costa poc. Digues només la veritat. O potser seràs mitja Gwen, una Gwe, o potser una Em. Des de quan ets tan dolent, Jeff? Ordres de la cadena. Es veu que els dolents fan pujar l'audiència. Escolteu, encara m'agrada en Tren, molt. Sempre m'ha agradat. La veritat és que us estimo molt a tots, col·legues. I a qui més? En Duncan, potser?
l'Alexauna, una noia fantàstica, una gran amiga. I en DJ, heu tastat el seu pastís de poma? És boníssim. Que amable. Gràcies. Estimo la Beth i la Lindsay. Si no recordo malament, la Beth i la Lindsay es van ratllar bastant quan van saber que en Trent boicotejava les proves del seu equip. Us he parlat de les bromes d'en Chris i el segon càmera? Escolteu, no crec que hagi sigut tan dolenta. És normal trencar amb algú? Sí, però de la manera que ho vas fer tu, superfort. No has de ser gaires amics en aquest concurs. En Duncan no em va nominar. Perquè el tenies agafat amb les teves urpes gòtiques. Courtney, només som amics. Sisplau, digue-li, Trent. Té més verdures podrides? En Duncan només pensa en tu, Courtney. De fet, em sembla que no hem vist cap imatge relacionada amb aquest tema. Gràcies. Sóc jo, sembla el culple d'en Harold, aquesta constel·lació. Amb les cames d'espagueti enganxades. Ho veus? Oh, t'he donat l'argument perfecte perquè el critiquis i passes? Et trobes malament? Creus que deu mirar les estrelles ara, la Courtney? Veus, Courtney? Sempre pensa en tu, en Duncan. Oh, quin tio, eh? Continuem! Vaja, no em pensava que t'agradessin tant les ties aplicades. Oh, tens ganes de discutir? Pots aspirar a alguna cosa millor. Oh, sí, jo també tinc un contacte tan personal i íntim amb les meves amigues. Fixeu-vos en la distància d'1 centímetre entre els seus llavis. Només som Compte amb el que dius. amics. Ara mateix truco al meu advocat. Ho esteu manipulant tot. Vam forcejar i després vam anar a robar la roba interior dels altres i la vam penjar al pal de la bandera. Caram, sí que et portes bé amb els teus companys d'aquí. Què li ha agafat en aquest? Em sembla que la fama li ha pujat al cap en aquest. Oh, encara sóc aquí. I em sembla que ha arribat l'hora de treure la pròxima sorpresa per la Gwen. Ha arribat l'hora de nedar amb els peixos. Piranyes, passo! Mira com riuen els de l'equip. Vinga, Gwen, et donaré una empenta. Què? S'han tornat bojos o què passa? Molt bé, ja n'hi ha prou. Ei, la sabotejava jo a les proves, no la Gwen. No era culpa seva. A més, la vida em va superbé, ara he conegut la tira de noies. Trent, moltes gràcies. Trent, ho sento molt, no volia que les coses anessin... Tranqui. Sí, no ens posem sentimentals. No et pots arribar a imaginar la quantitat de missatges que rep de les fans, el tio. Que et deixin a la tele et fa guanyar punts amb les dones, col·lega! Ei, Brits! Brits! Ei, no em tentis. Tenim una altra espectadora a la webcam. La Kelsey de Kamloops li vol dir una cosa en Trent. Ei, hola! Aquest és el meu nòvio, el meu estimat Trent. És un... És fortíssim, això! Què li has de dir a la Kelsey de Kamloops? Em sembla que ha fet un nino com tu. Ostres, ha fet 9 petons al nino de goma? D'acord. Gràcies per tot, Kelsey. Un moment! Hem escrit una cosa del Trent de veritat. Tens els cabells negres, tinc el cor afligit. T'ompliré de draps i et faré un bon cosit. Oh, sembla que hem perdut la pobra Kelsey. I justament quan el seu poema començava a ser bo. Farem una ullada al correu de les fans d'en Trent, ara. I és el 6è carretó de la setmana. Jo només n'he omplert 2. És el correu de les fans d'en Trent? Ei, escolteu, nois, em pensava que parlàvem de mi. Què passa? És una Isi de cartró! Suposo que no tenia ganes de venir. Caram! Ei, molt bé, col·legues. Aquí tothom vol un tros de l'Isi. Ja has tingut la teva oportunitat, Izzy. Precisament per això he planejat aquesta missió secreta. Si us plau, un aplaudiment per la senyoreta Izzy, la impensible! Seguretat? Poden venir els de seguretat. Oh, una persecució! M'encanta! Atrapeu la reina dels obstacles! Vinem a buscar, xef! El supercalent!
potser respondrem una última pregunta. Tinc una pregunta de la Gidget 123. Per la Gwen. Bla, bla, bla. El meu nòvio ha canviat molt últimament. Es pensa que és el rei del mambo. S'ha tornat supercregut i només pensa en ell. És presumit i dolent, i què hauria de fer? Qui l'ha escrit? No sé qui et pot demanar un consell sentimental a tu. Bé, si he après alguna cosa de tot això, és que has de ser sincera. Si ets honesta, no te la fumen per darrere. Després... Au! Au! La Gwen té raó, la sinceritat m'hauria salvat a mi també. Si no pots ser sincera, Bridget. No ho he preguntat jo, això. Vigela! Ostres, que fort! Ara intima amb en DJ i amb l'enclusa. M'encanta. Això anava per la Bridget. I ja hem acabat per avui. No us perdeu les aventures d'en Chris i els concursants el pròxim dia, a l'episodi més dramàtic i emocionant d'un drama total acció. Ei, Bridge! Compte! Ui, hem de parlar, rei del mambo. Vinga,